Com neix la idea d'implementar una jornada laboral de 8 a 4 de la tarda? Jo em remuntaria una mica a l'inici de la Foesa, en el sentit que ja des del primer moment vam intentar ser imaginatius en quant a l'horari. I en aquest sentit, el que vam fer ja va ser combinar la possibilitat de tenir 3 tardes lliures dels 5 dies laborables que es treballaven, sempre sent una el divendres a la tarda, i les altres dues, d'alguna manera, combinades entre les persones que treballaven perquè hi hagués cobertura de servei totes les tardes. A partir d'aquí vam començar a flexibilitzar horaris, una mica a intentar fer un horari, en aquell moment no a la carta, però sí força flexible per adaptar-lo a la necessitat de totes les persones. Té un impacte positiu que les empreses valorin el temps d'ús personal de la seva plantilla? La nostra política es diu Política d'Integració de la Vida Personal i Laboral, val? Perquè entenem que la vida personal no només és la familiar o la de criança, sinó que és si jo vull fer un viatge o tinc una necessitat personal, no? O de fer esport, o que et venen a arreglar la caldera, no? A vegades, vull dir, tota la diversitat de motius pels quals tu has d'adaptar el teu horari laboral i compaginar-ho amb altres tasques, no? Una segona presència que li deien, que ara s'haurà de transformar aquesta dimensió, perquè amb el teletreball crec que ja es transforma com a concepte, la segona presència, doncs ens ha ajudat molt a que la gent no estigui a la feina pensant en una altra cosa, sinó que realment pugui donar satisfacció i satisfer les seves necessitats personals. Tenim mesures específiques que promouen el fet de que els homes incorporin o agafin més tasques que habitualment no se'ls hi permet, o hi ha llocs de feina, no?, que està mal vist potser agafar-se hores per anar a reunions de l'escola, o per exemple el tema del permís de paternitat. És la conciliació la millor fórmula per a compatibilitzar la vida personal i la vida professional? Jo crec que és molt important el matís. A mi no m'agrada els altres temes que fan servir perquè sembla que hi hagi un conflicte, i nosaltres el que intentem precisament és fer desaparèixer aquest conflicte i que s'integri tot en una sola unitat, perquè en el fons tu no pots segregar en compartiments estancs la teva vida personal, la teva vida professional, i en temps personal tant la familiar com les teves inquietuds que pots tenir a qualsevol altre nivell. I per això ens agrada més el parlar no de conciliació, que sembla que hi hagi un conflicte, sinó d'integració, precisament perquè tendim a intentar facilitar el que es pugui integrar. De quina manera les mesures d'integració de la vostra empresa milloren la igualtat de gènere? Les mesures que tenim en la nostra política d'integració de la vida personal i laboral donen igualtat de condicions i de drets tant a homes i dones per poder dedicar-se a les seves necessitats a nivell personal, ja sigui la criança o la cura de persones dependents o fer feines domèstiques, no? Portar la casa. Per què creieu que a tantes empreses els costa canviar la seva cultura per incloure la perspectiva de gènere? Jo crec que és la primera frase de la nostra política d'integració, que és una qüestió de responsabilitat i confiança. És a dir, jo crec que la part directiva de moltes empreses no té confiança en els seus treballadors. No sé si fonamentada o no, en el nostre cas no seria fonamentat en absolut. I és una qüestió de tenir confiança i de confiar en la responsabilitat de les persones. Quina és l'alternativa al presencialisme? Seria un mix. Presencialisme no, sí assistir al centre de treball per certes tipus d'activitats i després llibertat per organitzar-se el seu horari, ja sigui mitjançant teletreball o en el moment en el qual hagi d'assistir a les oficines, excepte que hi hagi convocada amb una reunió a una certa hora, doncs que també tingui aquesta flexibilitat. És a dir, jo crec que les empreses estan composades per persones i en funció de la formació i creències o pensaments que tingui cadascuna d'elles, doncs tindrà aquest tarannà a l'empresa, perquè d'alguna manera doncs, es posarà aquest tarannà
no sé com dir-ho en català, passarà tota l'empresa, no? I aquesta, la personalitat de l'empresa, doncs estarà una mica, serà el símil de la personalitat de l'equip directiu.